Anem a utilitzar el programa Canva, aprenguem a fer pòsters i ara sí anem a aprendre a fer mapa conceptual. Dins de la lupa ficarem mapa conceptual apareixerà i cliquem sobre mapa conceptual. Compta amb molts models. Vosaltres escolliu el que més vos agrada i s'acople al treball que vos vaig a demanar. Jo he triat aquest model, fique editar i a partir d'ahí clique sobre les idees de negoci per a canviar i posar la prehistòria. També posar en la part de baix el període, d'acord? En cada apartat, que veiem ahí color roig i blau, puc posar les diferents etapes, des de paleolític, a fer mapes conceptuals, i d'aquesta manera anem a reforçar un poc el que seria el tema d'història i ja que tenim el llibre de socials, anem a aprofitar les pàgines 140 i 141 per a fer nosaltres el mapa conceptual. Com podeu veure, així tenim una línia temporal que comença la prehistòria fa uns 5 milions d'anys i finalitza cap a 3.500 abans de Crist, que entra l'edat antiga. Sempre es dona per algun aconteixement i aquest canvi. En aquest cas és la invenció de l'escriptura. Per a fer el mapa conceptual he de tindre clar molt les idees bàsiques i principals. En aquest cas, la prehistòria, tindríem el paleolític, el neolític i l'edat dels metalls. En el paleolític podem veure unes característiques principals i aquestes són les que hem de ficar. Jo vos he fet un mapa conceptual d'una manera un poc més genèrica i ara vosaltres cal especificar punts fonamentals de cada apartat, de cada temps. En aquest cas, en el neolític i l'edat de metalls, se'l llegiu i escolliu les idees principals. En l'edat antiga farem igual. Estan dividits per ibers i els celtes, els antics grecs i els antics romans i donaré les idees principals de cadascun d'ells.